Richie lluny, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts als contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip. A l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. El senyor Silenci. A l'habitació. Aquesta és la història del senyor Silenci, un senyor que treballava en una fàbrica de llanternes. De fet, Silenci no era el seu nom real, però els seus companys de feina li deien així perquè sempre estava callat. Un bon dia, mentre muntava una llanterna, li va venir una idea al cap. Estava tan content que va cridar: «Tinc una idea!» Els seus companys, en sentir-lo, es van estranyar molt i li van dir que no era normal en ell això de dir les coses en veu alta. El senyor Silenci es va posar un esmòquing, es va raspallar les dents amb el seu raspall de la sort i va anar a parlar amb el director de l'empresa. «A veure, Ramon, per què has vingut? Que potser vols un augment de sou?» «No, senyor director, no he vingut per això». «I doncs, per què has vingut?» «M'agradaria posar bombetes d'altres colors». «Això és impossible, la gent no ho entendria pas». «Senyor director, res no és impossible, jo no parlava, i mira ara». Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!